Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Les obres de condicionament de la seu provisional de la Diputació de Tarragona al Palau Montagut de Tortosa ja encaren la recta final. De fet, els primers serveis es començaran a oferir a la ciutadania el 8 d'abril amb l'oficina de registre. El Servei d'Atenció als Ens Locals o el Patronat de Turisme s'incorporaran de manera progressiva durant el mes de maig. La presidenta de la Diputació, Noemí Llaurador, ha destacat l'encert d'esta nova ubicació. És un lloc realment emblemàtic. Ara l'alcalde ens explicava la història de la Porta de Tamarit. És una ubicació també privilegiada. Jo crec que com a Diputació doncs, hi guanyem moltíssim, a banda que econòmicament doncs, també ens surt millor del lloguer que teníem doncs, amb anterioritat i per tant doncs, tot són guanys. Amb moltes ganes doncs, que el 8 d'abril ja s'obri a la ciutadania i de cara al maig també. Llaurador ha recordat que es tracta d'una ubicació temporal en modalitat de lloguer fins que es troba un edifici de propietat. L'estiu passat la Diputació estava al Palau Climent, però va marxar per deficiències estructurals. Durant uns mesos es va reubicar a les antigues oficines de base. Sí, a nosaltres ens agradaria tenir una seu en propietat a la ciutat de Tortosa i evidentment això doncs, ho treballarem també amb l'Ajuntament. De fet, per això avui també hi ha aquí l'alcalde, però estem molt agraïts que en aquesta provisionalitat que jo li dic estable, perquè un cert temps sí que hi serem, estem molt agraïts a la comunitat de regants doncs, que hagi posat a disposició aquest magnífic espai. Els serveis estaran repartits a la primera planta d'aquest edifici, on també s'ubica la comunitat de regants i alguns serveis de la Cambra de Comerç de Tortosa.